Amics de Treu la Llengua, avui visitem els companys de Tot Futbol. Anem a veure com es fa un programa esportiu. Jo, precisament, saps, que no tinc ni idea de futbol, doncs no he fet de categoria. O estan allí veient el partit a la redacció o a l'estadi. No són poc espavilats els periodistes estos esportius. Comença el reportatge! Molt bona nit, benvinguts a Tot Futbol. Hi ha un cert ambient de nerviosisme. Així estem calfant en la banda, Vicent? És molt important dir que el programa sempre és en directe. Cada programa és un món completament diferent, perquè els horaris dels partits van canviant, el del programa també, així que anem adaptant-nos a les circumstàncies. Què tal, com estan? Bona vesprada. Estem preparant un Tot Futbol que arranca d'ací no res en 5 minuts. Està acabant-se el partit a Zorrilla. Molta gent pensarà que guai, no?, treballar bé en partits de futbol. Sempre em diuen, però per què vas tan pront a la tele si el programa és per la nit? Exacte. Però és que el programa s'ha de preparar. Estem en la redacció mirant imatges, buscant la millor jugada, la polèmica, perquè sí tenim molta polèmica. La polèmica és de veres. Funciona bé l'equip? Tenim els periodistes, tenim els analistes, el David Albel, la Pepe Serer i Juan Sánchez. Molt bé. I després tenim a la part tècnica, la gent de realització, que ens ajuda per descomptat a que les imatges tinguin qualitat, i sobretot que lluïsquen més, no, Marejo, amb fletxetes i totes aquestes cosetes. Escollint les millors imatges per a després debatre, polemitzar. Com viu tot l'equip aquests moments previs a un partit important? Com si foren jugadors, no? Perquè estan molt concentrats. Estic veient-los, mira'ls. Sí. Es palpa la tensió, es palpa la tensió. Tensione és el mot llatí del qual deriva la nostra paraula tensió. Parlem de tensió com l'acció o l'efecte d'estirar un objecte, però també emprem este terme per a parlar d'un desacord, una oposició o hostilitat entre dues persones o grups. La tensió és la diferència de potencial elèctric entre dos punts integrats en un circuit. En el món de l'esport hi ha partits d'alta tensió. I la tensió sexual ha afegit interès a certes pel·lícules i sèries de televisió. Tranquils, al nostre programa aquest tipus de tensió encara no ha arribat. No ens hem d'oblidar de la tensió arterial, és a dir, la intensitat del flux sanguini. Una tensió que els puja i puja als responsables d'Apunt en rebre la primera versió dels nostres programes. Quines seccions més n'hi ha en el programa? Trending topics. Analitzem, debatim, però sobretot polemitzem. Tu ja saps que en els partits de futbol passen moltes coses. I aquestes coses no les veu tot el món de la mateixa forma. Sí. 4 guerrers contertulis, i ahí estic jo de moderadora o d'àrbitre Val. per a posar un poc de pau. I a banda tenim una secció que ara les xarxes socials agafen molta força, al fons de la xarxa, que tenim a Tafaner, que és el nostre community manager, i ens acosta les millors imatges que podem treure de les xarxes socials. La gent opina, via WhatsApp, també a les xarxes socials del programa, i ahí cada un diu el que vol. Tenia pique en els espectadors de Tot Futbol perquè el seu WhatsApp isca en pantalla. Participeu en l'enquesta que hem llançat a les xarxes socials de Tot Futbol. Vosaltres, com a aficionats, vos costa molt distanciar-vos a l'hora de esta cosa del cor, no? Jo tinc el meu equip, però jo intento que no es note molt. Tot el món ho sap quin és el meu equip, però jo intento que en pantalla no es note molt. No. Objectivitat davant de tot. D'objectivitat, i tu? La gent no ho sap, quin és el meu equip. Ah, sí? Ho tens en Ho secret? tinc més amagaet. El Villarreal, El Valencia Club de Fútbol. el Hércules, El Llevant, el Club Deportivo Denia, Club Deportiu de Xàbia, l'Alcoyano, Tavernes Blanques Club de Futbol. Club de Futbol de Xaló. En què consisteix el teu espai en el Tot Futbol? El treball en concret és en analitzar jugades errades, situacions compromeses, sent objectiu i buscant no sé, les coses que l'espectador no pot veure al camp. No? Sempre extraiem les jugades que creiem que són les millors per a poder explicar-les i poder treballar sobre elles. Mirem les forats que es creen, mirem les accions a valor parat i intentes estar al dia, com canvia el sistema de xoc, com evoluciona el valor tàctic, el valor parat. Això tens que estar al dia. S'incorpora també Pepe Serer. Què tal, Pep? Com estàs? Què tal, bon esplà? Bueno, s'ha patit, Vicent. Ei, Xavi. Perdona, una última pregunta per a treure la llengua. Volia... Tio, és que està a punt d'acabar el partit. Val, perdona. Escolta, una cosa. Com va la cosa? Malament. Malament. Va perdent. Però recuperarà. Recuperarà, molt bé. No el molesta, Disculpa, Continua. Molt bé, eres molt ordenat.